l'escenari del Gall Mullat, aquí al soterrani de l'escenari, totes les masmorres de l'escenari. Bé, estic aquí amb l'equip de Devotion i amb l'Oriol Torres i el Sergi Domene de Flash FM i el videojockey. Val, nois, abans 5 anys de Devotion. Primer vaig als de casa, primer els de casa. Això era un lema. Sí. això no, els de plataforma. Nois, 5 anys de Devotion. Jo crec que aquesta pregunta va més ubicada al Pau, que fora de càmera un dia m'ho està explicant. D'on ve Devotion? Explica. Vinc aquí. Tot això ho va començar el Miquel. Ah, llavors el Miquel és el fundador i les festes potser sí que entre va. Tots. Doncs primer Devotion i després festes. Cap. 4 anys de festes, no m'has dit? Avui 4 anys exactes i 5 anys de ràdio. D'acord, doncs comencem per la ràdio, primer. Doncs... Miquel, espera, no tapis així. No. Posa't aquí, Miquel. 4 anys de ràdio. Explica'ns d'on va sorgir tot això, amb qui va sorgir. Va sorgir a les 3 de la matinada d'un dissabte en una discoteca a casa un dia a les 8 del matí. On va sorgir? Bé, i on i quan? No va sorgir des d'un moment, una hora exacta, no. Va sortir... Ja des d'una idea de... Vull fer un programa de música a la ràdio de Piera que es feia, però... Algo pel jovent, no? De sí. la nova generació que surt de festa, no? I a més, que hi havia el rotllo tot això de DJ i tal, doncs va, comencem a fer un programa i... Juntament amb un germà i el Guillem, que ja no està, però també vam fer grans coses, doncs vam crear el programa de Devotion, que vam començar amb res, però vam anar creixent, i aquí estem, no sé... Així, per resumir, 5 anys, perquè sí, podria resumir molt, però intentaré ser curt. El Jofre, que s'amaga una miqueta per aquí, però vull que vinguis tu, perquè m'ho has explicat tu, i de fet m'agradaria que ho expliquessis tu a tota la gent de Piera. Nom, Devotion, d'on ve? Ens has dit d'un refresc. Sí, bueno, la veritat és que sí. Jo això no ho vaig viure, ho va viure el Miquel, perquè jo ja... Bueno, m'ho has explicat tu i... Sí, però perquè no m'ho van explicar, això. Jo vaig començar... Sí. Què vaig començar? Els 2 mesos que vau començar, que jo estava buscant sí. Així coses per fer el món de la ràdio i tal. Sí. I, bueno, un dia a casa del Guillem, un antic component del programa, vaig veure, hòstia, una ampolla de refresc, una llauna de refresc que ficava Devotion i dic... Això, el nom de Devotion ve d'aquesta llaura? I em van dir que sí, o sigui, una beguda energètica, no sé si era de Londres o alguna cosa així, era anglesa... Ara ell completa la història, home. Sí, sí, estàvem buscant un nom, durant hores i hores buscant un nom, i de cop i volta vaig aixecar el cap i me la vaig trobar així, no?, a primera vista, i vaig dir, Devotion, i dic, hòstia... Com vaig a dirigir? No, Oriol. Oriol, doncs Oriol, sí, explica'm. Pues sí, ens vam reunir un dia i vam dir, va, com podem celebrar els 5 anys de Devotion? I, bueno, juntament pues, amb Flash FM, no?, que sempre ha estat molt lligat també últimament aquí a Piera, doncs vam decidir fer un festival i un gran muntatge com dels que podem veure els millors de Catalunya i de fora, no? Una mica portant la meva experiència que sé en aquest món, doncs anar un pas més i apostar, doncs, per, ja veureu, totes les pantalles de LED i tot el muntatge que hem fet, no? Sí, i ara em donaves l'assistència a Flash FM, aquí, amb el Sergi Domene, una icona ja de Flash FM. Què ens pots dir? Perquè abans he sentit piular de que tu ja portes anys venint aquí a Piera. Quants anys més o menys? Recordes la primera festa aquí a Piera o ja... Sí, dels afortunats de l'equip de Flash que ha passat ja per Piera, és la tercera vegada, comptant aquesta, i efectivament, com abans deien, doncs es nota cada any en el que he tingut el privilegi de venir l'evolució qualitativa d'un muntatge cada cop més espectacular i d'unes ganes de fer d'aquest festival, doncs, un dels de referència, com a mínim, d'aquí, de Catalunya. Perquè entenem que tu has anat a moltíssimes festes per tot el territori català. Jo ara vull que ens diguis alguna cosa que destaqui de les festes de Piera. Si recordes alguna, bueno, enrotlla't una mica, que estem a Piera Televisió, saps? Que sigui inventat alguna cosa, però alguna que tinguin d'especial les festes de Piera. Home, més que externament, perquè externament la gent des de fora, doncs, el que sol veure és un espectacle musical, espectacle visual. Jo destacaria probablement més la part interna del festival, no? La cohesió de la bona gent que el fa possible, l'amistat, el bon rotllo i les ganes de tirar endavant això, que de vegades doncs, no es detecta per part del públic que es pugui congregar en un lloc tan maco com a més és aquest d'infraestructura, sinó que també val la pena remarcar-lo perquè ho tinguin clar, no? Que és la il·lusió per fer aquest projecte realitat des del primer dia i mantenir
mantenir-lo amb aquest estat de salut tan maco i amb tantíssima projecció del que gaudeix avui en dia, no? Sí, perquè ara que em deia la il·lusió i tot el que es munta aquí i també que tenim la sort de poder-lo fer en el Parc del Gall Mullat, un parc, la veritat, que de lo milloret que tenim a Piera i la veritat és que és molt xulo, ens podríeu dir, vine Pau per aquí, no sé si teniu dades de quanta gent, a veure, he sentit piulades pel Facebook de quanta gent hi ha avui aquí. Teniu alguna petita referència, ni que sigui rotllo Guàrdia Urbana, quanta gent cap per metre quadrat? Això és com les manifestacions, segons aquests sí. Hi ha 4.000, segons aquests 5.000... Quanta gent hi ha avui? Mira, saps que... Segons Pau del Pozo. No, saps que a mi és igual quanta gent vingui, el que ens ha d'agradar és que quan estiguis a dalt vegis tot ple i que la gent reaccioni i s'ho passi bé. O sigui, si a mi, això és el més important. Si avui hi ha 3.500 i no hi ha 4.500, això m'és igual, mentre aquestes s'ho passin bé és el que interessa. No, però jo t'he demanat una xifra. Jo volem una xifra. Uri, si omplim això, quanta gent hi ha? A veure, si omplim això, crec que fa 5 anys que vam fer la primera, que va ser el Reventón i va ser la més especial, perquè Flash no havia vingut mai aquí a Piera. Jo crec que hi havia ben bé 4.000, 5.000, 6.000 persones entre aquest ventall. És molt complicat perquè el ser un recinte obert, el tenir una mica de parc de bosc fosc cap al fons, els laterals, la part darrere, és una mica difícil de calcular. Però jo crec que entre 4.000 i 6.000 estan allà. I avui esperem, ara hi ha moltíssima gent ja a les hores que estem, i jo crec que aquí mitja hora quan comencem estarà, si més no, sobre aquests números segur. Segur, segur. Sí, això ve més cap al Sergi, el Miquel i el Jofre, si torna a aparèixer per aquí, perquè el Jofre ja li xiva la pregunta i m'ha dit que se l'estava pensant, que és que... O sigui, potser és una pregunta molt típica, us han fet 50.000 cops, però des de Pira Televisió volem sentir una resposta. I si pot ser atípica, millor. Què és el que passa dins vostre quan pugeu a l'escenari, us poseu davant la taula i aixequeu el cap? Què és el que passa? Home, és una sensació, la veritat és que és difícil d'explicar, és molt difícil, però és una sensació que afortunadament no he perdut encara, després de molts anys i després d'haver pujat a molts escenaris. Clar, no? això és un gran, què. Exacte, tot i que sigui o sembli una feina molt mecànica, la de posar discos, no és així. Vull dir, cada cas és totalment diferent, cada situació és una aventura, cada història i cada públic té el seu puntet que has de trobar. I aquest moment d'enlairar-se és realment màgic, és fantàstic, no? I un cop connectes amb la gent ja és inexplicable. I si a més, com és el cas, per exemple, aquí a Piera, tenim la possibilitat d'estar rodejat d'amics, tant d'ijoques com a la part de producció, i un videojoc internacional com és aquest, que el tenim aquí, que sembla que no, que és un tio que ha fet la volta al món oferint doncs, el seu art visual, doncs home, és, a banda d'una responsabilitat, és un autèntic privilegi, la veritat. Sí, sí. I ara que parlàvem de videojoc, perquè potser l'audiència més gran de Piera Televisió ja es perd una miqueta amb el disjockey, però amb el videojockey ja és un totalment fora de joc per ells. Explica'ns una miqueta. A veure, el videojockey el que fa és mesclar diferents visuals, diferents imatges al ritme de la música, en directe. Llavors, doncs, tota la part que es veu, diguéssim, de l'escenari és la que maneguem els videojockeys, no? Llavors, al ritme que el DJ va posant la música, nosaltres anem canviant imatges i visuals i llavors doncs, queda una sensació superespectacular de cara a la gent. Com les llums que hem vist ara aquí, aquestes llums que il·luminen. Exacte, sí, les llums és més el light jockey, que tenim un tècnic de light jockey. Jo soc més les pantalles de LED, la imatge en si... Exacte, però bueno, que està tot lligat. Està tot lligat, diguéssim. Sí, sí, sí. Doncs no sé si el nostre equip de Devotion vol afegir un missatge de... No sé, un missatge de prosperitat a Piera. No, prosperitat no. Gràcies a Piera Televisió perquè sempre les festes les tenim. Perquè són els que, quan són les dues i pico, no estan al davant, sinó que estan al darrere fent les preguntes i estan perdent la festa. De manera que no molestarem més el Luqui, que ja té ganes de fer alguna... Mira, ja va, no es pot veure perquè està gravant, eh? Però el Luqui està amb una càmera, amb una mà i l'altra al cubata. I ja té ganes d'acabar-se, això. No ho diguis, Pau. Bé, doncs moltes gràcies, nois, per atendre'ns a Piera Televisió i esperem que us vagi molt bé aquesta festa i que sigui de les millors en què heu estat en molt i molt temps.
to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I believe that everybody feels the way I do about you now. The word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Because maybe you're gonna be the one that saves me.